Soc Mª José Peris i el curs, el taller que estic impartint és de tècnica vocal, tant per a la veu parlada com per a la veu cantada, i es diu La meua veu, la meua identitat. I portem un treball molt intens sobre la consciència i el coneixement de la pròpia veu.